L'Ajuntament de Barcelona ha anunciat que destinarà un 40% més de recursos econòmics al servei d'atenció domiciliària i al d'àpats socials, coincidint amb la convocatòria dels nous concursos d'adjudicació. Concretament, el servei d'atenció domiciliària, en què actualment s'atenen prop de 20.000 persones, comptarà inicialment amb 66 milions d'euros, respecte als 49,9 milions que va costar el servei l'any 2014. D'altra banda, el pressupost per als serveis d'àpats en companyia i d'àpats a domicili, dirigit sobretot a persones grans que viuen soles i no poden tenir una alimentació adequada, augmenta a prop de 2 milions d'euros respecte al 2014 i arriba així a 5,3 milions d'euros 3 milions. Avui fem un salt endavant en el que és la contractació responsable per part de l'Ajuntament, en dues qüestions claus, tant la, la, el servei d'àpats, eh, que, que afecta també a moltíssima gent i per altra banda, l'atenció domiciliària, un d'aquells contractes que són claus per millorar la vida no només de la gent que rep el servei, sinó també de les persones que hi treballen. A més, el govern municipal ha introduït clàusules de millora ambiental, social i de gènere i també ha creat un mecanisme de seguiment, control i avaluació dels contractes durant tot el període de l'adjudicació.